que dona títol al disc del Marc, del Pep i de l'Olivier, que es diu Freak Office. I també us demanarem que ens ajudeu a que col·laboreu. Veureu que és molt fàcil, heu de dir 1, 2, 3 coffees for me. I que si voleu el disc, evidentment, doncs que el podeu adquirir. Sí? Sí? 1, 2, 3 coffees for me. Molt fàcil.